Benvinguts a Enroca't en la llengua. En aquest capítol aprendrem el moviment de l'enroc. L'enroc és l'única jugada en els escacs que permet moure dues peces a la vegada, el rei i la torre, i també l'única en què el rei es mou dues caselles i la torre hi bota per damunt per col·locar-se al seu altre costat. A l'enroc curt i més freqüent, el rei es mou dues caselles cap al flanc del rei, és a dir, cap al seu costat. En canvi, a l'enroc llarg, el rei es mou dues caselles cap al flanc de la dama. Perquè es pugui fer aquesta jugada, cal que es donin una sèrie de condicions. No s'ha d'haver mogut encara ni el rei ni la torre. No hi ha d'haver cap altra peça entre el rei i la torre. El rei no pot estar en escac. No hi ha d'haver cap atac de les peces contràries a les caselles per les quals ha de passar el rei per fer l'enroc.